El carnaval ha tornat aquest cap de setmana a Sant Joan de les Abadeses. Ho ha fet més tard del previst per tal d'esquivar els contagis de la sisena onada. Entre els assistents, sobretot, moltes ganes de passar-s'ho bé. Sí, un ball. Un ball. Un ball al final del passeig. Sí! Hem assajat molt. Hem fet 4 o 5 cops. En categoria carrossa, el guanyador va ser Medusa versus Poseidón, en comparsa els primers donant la nota seguits de Hijos de la Chingada i dels Masai del Kilimantaga. El quart lloc pels egipcis i el cinquè pel Sant Geològic. Entre els participants, ganes de tornar a celebrar-ho tot i que la incertesa ha fet que no poguessin lluir les disfresses com voldrien. Festa, després de tant de mesos i anys confinats, teníem ganes i en molt poc temps, en 15 dies de setmanes, hem decidit una mica, vam fer unes quantes propostes i va sortir Faraons, hi havia alguna altra proposta, ens vam decidir per la de Faraons, vam decidir muntar una mena, una piràmide, una mena obelisc, i entre tots hem anat treballant, hem comprat les disfresses. No hem tingut gaire temps i hem fet el que hem pogut, però tenim moltes ganes de passar-nos-ho bé, de gaudir amb els amics, amb les famílies i de passar-nos-ho bé. I tenim 4 taulers i la gent ha d'adivinar paraules de Sant Joan, perquè és el Sant Geològic. Bueno, ha costat una mica tornar a agafar el ritme, ha costat. Però bueno, ja que hi som, ara era passar-nos-ho bé i amb ganes. A banda, dissabte al matí va ser el torn de les disfresses als comerços, mentre que diumenge a la tarda es va fer el Carnestoltes infantil. La típica situació sanitària fa que la comarca encara quedin celebracions pendents com la de Ripoll.